és el contrast de la competició. El La Palma va perdre de 27 punts al pavelló Menorca, però com a local és un dels rivals més respectats de la Lliga. L'equip de Rafa Sanz ha guanyat 6 dels 7 partits jugats al pavelló de Miraflores. La clau, diu Olmos, estarà en el ritme. Entendamos ritmo como velocidad de juego, como ejecución. Vamos a ver si somos capaces de bajar su número de posesiones. Vamos a ver si controlamos nuestro rebote para que no tengan esos segundos tiros. Y sobre todo que eso nos dé la tranquilidad para atacar una defensa que cuando es local es mucho más agresiva que cuando juegan fuera. El bàsquet Mallorca visita la pista de l'Ourense, amb qui es troba empatat a 9 victòries. L'equip gallec, però, du 3 derrotes consecutives i el Mallorca, que ha viatjat sense Font ni Howard, acabat el contracte, confia en sumar el desè triomf. Anem amb moltíssima il·lusió perquè es comentaven a jugadors que si donem una passa en quant a defensa, tenim les nostres possibilitats, perquè ofensivament normalment estem en un bon nivell. El que ens falta és donar una passa defensivament.